Tenim Sant Jordi a tocar. El Día de los Inocentes. Martin Luther King Day. Aquí és Nadal, ja estic content. El Día de la Marmota. Thanksgiving Day. El Día de los Muertos no más. St. Patrick's Day. San Fermín. El Día de... Hola i benvinguts al Dia D, un podcast on parlem dels dies mundials que ens surten dels pardals. Bueno, benvinguts, Sergio Picón. Ben trobat, Reventós. Poeta de les zones. Pau Corbi, què tal, Hola, com estàs? què tal? Paco Baran, què tal, com estàs? Sí. Què ets més, Pau? Què ets més? Pronador o supinador? Soc del Barça. Soc del Barça, molt bé. I qui us parla? Reventós. Avui parlarem del Dia Mundial de l'Activitat Física i quina millor activitat física podeu fer ara mateix que subscriviu-vos, donar-li al like i compartir-nos. Doncs està clar que no hi ha cap millor. Us donem, quan? 5 segons. 5 segons? Vinga, 5 segons per like i follow. Posa el dedo així de like. Ai, he notat un like. No, He notat un like. m'ha entrat, el dedito? Sí. Companys, Què tal? l'activitat física, com la porteu? Molt bé. I tu? No. Aquí no estem parlant de mi, estic parlant de vosaltres. No, molt bé, gràcies. Molt bé? Sí. Sí? No tan bé. No portes molt bé? Realment t'he de confessar que no No. tan bé. O sigui, jo de jove sí que Sí. feia Ets més jove ara, activitat. encara ets jove. Bueno, però comparat. O sigui, Sí. si jo em comparo amb tu, Sí. jo sóc jove, però si ens comparem amb el Pau, Clar. som una merda pinxada en un pal. Bueno, perdona, això és edadisme, No, En no matèria de joventut. En matèria de joventut. Sí. I tu, Pau, l'activitat física què? Bé, abans feia més, però ara I menys. I què fas? Escalo. Escales què? Escala Starway to Heaven? No, Sí, no. no. És escalo. Escala de platja... Faig vies ferrades. Vas al shawarma aquest que han posat a Gavà? Sí, senyor, el shawarma, Molt bé. climbing. Sí. Has anat al shawarma? Gavà, no. Perdó. Kebab. Què va? Molt bé. Vaya chiste más malo, me pita el oído. Doncs avui, com us deia, parlarem del Dia Mundial de l'Activitat Física, que li diuen per les seves sigles de MAF. D-M-A-F, de MAF. A partir d'ara diré de MAF. MAF. Dia Mundial de l'Activitat M-A-F. Física. De MAF. Moving Activity No, Physic. és en català. Mundial. És en català. És en Dia català. Mundial de l'Activitat Física. Vale. Que es celebra cada dia De MAF. 6 d'abril. Però potser us preguntareu què va passar altres 6 d'abril al món. Anem amb les efemèrides. A Ràdio Sant Boi. Efemèrides. El 6 d'abril del... Perdó, que no me recordava de la... Sí, molt bé, doncs mira, està bé, molt bé. És la seva marca, tio. Sí, la seva marca personal, branding. El 6 d'abril del 648 abans de Crist es produeix l'eclipsi solar més antic documentat pels grecs, O sigui, van fer un paper, Eclipsion. Un paper només per això. Sí, van fer un paper, sí, van fer un document. El 6 d'abril de 1904 es disputa el primer partit d'una selecció catalana de futbol! Clar que sí! Barça! No, Catalunya! Catalunya! El 6 d'abril de 1943 No sé. es publica a França la primera edició del Petit Príncep d'Antoine de Saint-Exupéry. Le Petit Príncep... Home, i unes galetes que estan de puta mare, Sí, no. Bueno, ja parlarem un altre moment de les prínceps, perquè hi ha una història darrere. Hòstia. Qui va néixer el 6 d'abril de 1959? Kubala. Kubala, tu? Galileu. No, va néixer l'actriu Emma Vilarassau. Galileu Kubala. Emma Vilarassau. I qui va morir? No. Home, perdona, però Vilarassau té un pantà al seu cognom. Sí. I el que et porta al rafting, el que ens porta a l'activitat física, el que ens porta una altra vegada a The MAF. Molt bé. Vila de Sau? Sí, és igual. No, com és? Jo crec que és Sau. Sau, hi ha un pantà de Sau. I Viladrau. Però és Vilarassau. No. Vilarassau. Bueno, i la Vila... Sau i Sau és un pantà Sí, de Sau. i Vilara? I Vilara què? Bueno, però només Sí, té el No, pantà. perquè és la vila, perquè com és un... Vila- Abans era una vila. No, ara. Que T'estic posa intentant Vilara. salvar. Ara, Hòstia. no, és una vila ara, per això és Vilara. Ara serà. Molt bé. Si no hagués estat vila d'abans... A veure, nois. Fora. Traspassos. Qui va morir el 6 d'abril del 2013?
Sergio? Felipe, no, Pedro Sánchez. Pedro... Bueno, habrà alguno. Sí. O sigui, per Qui va morir? collons. El Rovelló. El Rovelló. No, Vale. va morir Vigas Luna, director de cinema català. El Pernil, us recordeu la... Fixa't la relació, Sí. perquè hem parlat del primer eclipsi, era solar o lunar. Solar. Ah, llavors no hi ha relació. Bueno, mira, atenció, avui, dintre d'aquest món de les efemèrides, hi ha un altre dia mundial que també celebra el 6 d'abril, que segur que us agrada. A veure? És el dia del penis, el dia del penis. El dia internacional del penis és una efemèride atípica, per què? típica. És atípica i festiva, Oh. depèn de per què. Clar. Eròtico festiva. Que es celebra el primer diumenge d'abril coincidint amb el festival japonès Kanamara Matsuri, festival del penis de metall. Atenció, Sí, Oh. sí. No passa per l'aeroport? Sí, perquè Et pita, pita. El penis és un dels símbols centrals, és un gran penis de metall que es porta en processó, com si fos la Setmana Santa. Te pita el pito? El Cristo de los Gitanos es porta un penis de metall, De metall, pels carrers, acompanyat de figures, dolços, espelmes i altres objectes, de forma fàl·lica, més falos, No m'acaba de semblar tan raro del tot, Sí. en tant que hi ha moltes processons que són feministes, Sí. que es diuen el paso del Santísimo Coño Insumiso, Correcte. que és un xoig molt gran. Ara De Big Xoig. Doncs mira, després de processons feministes, de processons de falos, què millor moment que passar a Sant Oral? Perfecte. Santoral. Que no trobis aquí, El camp tindrà que anar. lloc no ho trobaràs. Vine a comprar. Carrer de Sant. Ja està, ja, no, va, Núria, prou. A veure, vinga, anem a fer una ronda de Sants. Guarda't el coño. Ronda de Sants. Ué! El camí de Sant. Santa Gala. Ué! Sant Autiqui. Ué! Sant Ireneu de Sírmia. Ué! Sant Willebold. Ué! Sant Prudenci de Troia. Compte. Beata Catalina de Pallança i Beata Patrina Morosini. Patrina Morosini. Hòstia, no. La Morosini. No t'ha tocat cap màrtir avui? Quina merda de dia, Bueno, hòstia. potser ho eren, però... I si et toca, Molt doncs altes. No hi ha màrtirs, hem de fer una crida a algú per fer uns... No no volem no assassinar, demanis no, això. però mira qui s'ha assassinat i fer-lo màrtir, encara que no siguis creient, perquè un dia sense màrtir és un dia A perdut. Patrina Morosini la va fer beata a Joan Pau II. Just made it. Qui s'ho Just ve... made it. Vinga. Perdó. Vinga, nois, anem a centrar-nos. Deixem a Humberto Smaila, deixem a... Que el dia, ja sé que ara que parlar del Dia Mundial del Penis potser us agradaria que parléssim d'això, però no, tornem al Dia Mundial de l'Activitat Física. Sí. Quan va ser establert i per qui? Atenció, sorpresa. Exclusiva. Aquesta iniciativa va néixer l'any 2002, a on? A Sao Paulo! Samba! A Sao Paulo, a Brasil, gràcies a l'impuls de la xarxa Agita Mundo. Quedeu-vos amb això. Agita? Xarxa Agita Mundo. Home, si agita, doncs clar, que fa... Hòstia, no em surt el brasiler, em surt... Però si és el mateix que el gallec. Pues por eso, hombre. Agita Mundo. Si agita el mundo, ja fas activitat física. Amb el suport de la OMS, l'Organització Mundial de la Salut, per conscienciar a la societat sobre els riscos del sedentarisme i promoure l'activitat física com a element essencial per a la salut i el benestar. I ara us preguntareu, què és la xarxa Agitamundo? Ara ja abans m'ho preguntava. La xarxa Agitamundo és una coalició internacional creada l'any 2002 amb l'objectiu principal de promoure l'activitat física com a comportament saludable per a persones de tot el món. Està clar. Agitamundo està formada per més de 260 institucions de 60 països dels 5 continents. No seran dels 7, perquè són ja 5. Incloent-hi dintre sectors governamentals, no governamentals i sector privat. Una de les iniciatives més destacades del Agitamundo és, òbviament, la creació i coordinació del Dia Mundial de l'Activitat Física. És un cercle que està... I atenció, aquestes 260 institucions, direu, quines són? Quines són? Són moltes, no? Les tens totes. Doncs no es coneixen públicament cap d'aquestes 260 institucions. Ara bé, la Generalitat de Catalunya està a tota bufa amb aquest dia. Però a tota bufa, O sigui que està... La Generalitat de Catalunya està... A tope,
Catalunya! Mira Salvador Illa, ja! Bueno, sí, estic content, Catalunya, Espanya... A més que el president de la Generalitat té el nom més... menys de moure't perquè és Salvador Illa, que tu l'abrevies és S. Illa, que és Silla, que no. Sí, el 2024, deixa la música, el 2024, quin va ser el lema de la Generalitat de Catalunya per aquest dia? Mouta. Mouta i viu feliç! Espera, i el 2025 quin ha sigut? És temps de moure! Activity! Mouta! Vale, i ara hem vist un patró. Ara no ens movem. Hem vist un patró. Mouta i viu feliç. Clar. És temps de moure's. Clar. Us pregunto, quin serà el lema al 2026? Sergio Picón. Echeni que tu puedes. Echeni que tu puedes. I tu, Pau? Pareu. Molt bé. La meva opció, una mica llarga potser, és surti Mouta, els morts estan tristos. Surti Mouta, els morts estan tristos! Sí, però... Estic pensant, això YouTube ho permet? Això no crec. Això ens ho tomben el primer dia, eh? Bueno, espera, com us he dit, la Generalitat està tota bufa amb això i té... La Generalitat, com proposa celebrar aquest dia? Té un document que és com podem celebrar aquest dia a diversos àmbits de la vida diària. Per exemple, com podem celebrar el, com has dit, DEMAF, el Dia Mundial, el DEMAF a l'escola? Diu, ja... Malament. Fer pauses actives. Si és pausa, no és activa. No. Malament. És contradictori. Després diu, patis actius. El pati ja és actiu. Tu un pati, vale? Clar. Bueno, el pati en si mateix, com a lloc, està quiet. Però el pati sí, però els nanos que estan allà no. Diu que facin una milla diària, els nanos, una milla diària. Què és una milla? Però per què una milla? Fer un puto quilòmetre, què cony una milla? Gincanes, jocs populars i tradicionals, competicions esportives... Espera, a la universitat, ara pugem un grau, a la universitat, diu, competicions esportives, masterclass. Masterclass de què? Visa i masterclass. Jo què sé, però a les UNIT no hi ha hora del pati. Tallers de castellers, proposa la gent, fer uns tallers de castellers. A veure. Compte? A veure. Sí. Caminades, si sortir de l'UB fins a Salvador i tornar. I con palos, no te jodes. Espera, sorties en bici, si estaven estudiant els tabals. I són elèctriques, que tampoc fas activitat física. I diu, fer xerrades. Però xerrades no t'has fet activitat física. No, perquè si no... No, malament. A la feina, diu. Una altra vegada, fer pauses actives. Digue al teu cap, vaig a fer una pausa activa. Sí, 2 vueltas a la fàbrica, no te jode. Reptes d'activitat física amb les escales. És a dir, estàs allà treballant i un moment, que vaig a fer un repte. A veure, vaig a pujar al 6è i baixo, a veure si no em moro, o m'ofego o caic rodolant. Eso es poco inclusivo, eh? Sí. I després, al carrer, a les places, ja molt genèric, no? Al carrer, a les places, als parcs, diu, sessions d'exercici físic, òbviament. Activitat dirigida als circuits saludables. Què és això? Activitat dirigida als circuits saludables. Què és un circuit saludable? Gent allà fent... I van caminant... merda! O la Montmeló. Diu, yoga... I ara yoga, tio. Ara para la música, música, Pau, perquè ara sí que entrem en una... Proposa la Generalitat fer marxa nòrdica. No, i una polla. Nordic Walking. No. Jo crec que d'això ja hem parlat aquest programa. Ja estem en odio, eh? No. Marxa nòrdica, compte que no t'enganyin. No t'enganyin. Tu saps el que penso jo del Nordic Walking, que s'hauria de matar a tothom que camini amb pals perquè fos un Nordic Walking Dead. Que almenys seria más gracioso. No pots dir... Espera. Moment. Ai, compadrito, subnormal. Potser hi ha gent que no sap què és el Nordic Walking. No mateix. Nordic Walking és agafar uns pals, sortir a caminar amb uns pals. Amunt, ja està, no té més. Tots coneixeu el company Amadeu Alemany, director de República Samboiana. Em sona. La setmana passada em va donar un tip. Fem ràdio pública. Efectivament. Fem cultura. Fem matí. Fem República Samboiana. Programa amic. Doncs, la setmana passada, la secció que tinc a la República Samboiana, Amadeu em va donar un tip de Nordic Walking. Diu, em va dir, els pals per esquiar serveixen igual per fer Nordic Walking i són molt més barats. Home, pues lo d'esquiar no és barat, precisament. Pues imagina't el Nordic Walking.
Ja són pelos pro. Vale? Nordic Walking. He vist cursos de Nordic Walking per 150 euros. Jo us faig ara un de... us fem ara un de gratis. Sí. Agafes una cama, I l'altre. endavant, i pel endavant, l'altre endavant, i així, ja està, gratis, ja està fet, Nordic Walking. I això en llano, En llano i en pla i per asfalt. Que no t'enganyin, no t'enganyin. Pues espera, que la Generalitat de Catalunya, o sigui, la Generalitat de Catalunya, a part de tenir el que jo us he dit, entra una mica més i té una sèrie de PDFs de vida saludable i hi ha com 30. O sigui, òbviament, per què? I per què PDF? Envia-m'ho a casa, perquè si em dones 30 PDFs he d'estar 2 hores a l'ordinador sense moure. No vaig per aquí, perquè no. Anem a aprofundir una mica. Per què vol la Generalitat de Catalunya que la gent faci tant exercici? Pues, òbviament, per què? Perquè no vagin a la Seguretat Social a gastar diners. Òbviament. Sí. No és per al teu benestar, no, és perquè no gastem diners. Clar. Anem a morir-nos, tio! Colesterol a tope! Clar, no, i pensa que també des de Catalunya es promou també tota la part sana, perquè hi ha relació, perquè des de Catalunya es promou el calçot, que és com una barbacoa de fogueo. Si és una barbacoa, és a l'otocino, però no, ja tu estàs fent d'una verdura, i ara hem de començar a caminar amb palitos. Què en pensa de tot això? Catalunya és vigorèxica. No. El doctor Domènech avui no entra. No, perquè el doctor Domènech el que m'ha donat són 10 tips, 10 trucs per fer més activa la nostra vida. Doncs vinga. Això m'ho ha enviat per correu postal al doctor Domènech. Postal? Que ho ha tret de la pàgina de la Generalitat, molt bé. Diu, el primer truc, diu, el cor és el motor de la teva vida. Cal que tinguis sempre a punt. Els exercicis aeròbics i de força són entrenaments setmanals i imprescindibles. O sigui, el cor, com el teniu vosaltres? Aquí. Sí, bé? Mira, tinc un altre pintat por ahí. Jo tinc molt bon cor. Molt cor, molt bé. Trenca amb el comportament sedentari, és a dir, de sedentari, trenqueu, nòmades. Agafeu carretes de l'oest i aneu. No, aquesta setmana on està? Estic al Prat. I la setmana que ve no estaré a la Bisó de l'Empordà. Home, el preu que va a la vivenda no t'ho descartaria, vale? També. Però t'he de dir una cosa, perquè això del tema del sedentarisme, per què collons li posa el nom d'esport? Perquè sona com a... Sedentarisme sona com a senderisme, però de seda. De seda, no? Sí, com més suau. Com ja sedentarisme... En lloc de caminar amb pas, camines amb seda. Clar, perquè si a tu algú que no sàpiga et pregunta tu quin esport fas, jo faig sedentarisme. Que queda molt bé. Dius, hòstia, També diu, limiteu el temps de pantalla. O sigui, el temps de pantalla, compte. Per això et deia, i luego la gent et posa 30 PDFs. Pues no, clar. Després, la música ens anima a moure'n. O sigui, quan ens sentim música, t'anima a moure. Veus, mira. Veus? Mira. Clar, però 15 segons que YouTube no lo capa. La natura i la cultura ens aporten salut. Clar que sí, la natura i la cultura hi ha salut. Tot es mou al teu voltant. Si estàs borratxo, està clar que sí. No, el bar, el famós vaixell, no? Quan te vas a dormir, jo no l'he patit mai, perquè jo no he anat mai tan borratxo com per estar al llit i que tot em doni voltes. No, però hi ha el truco de que tu agarres, si pots, encara que sigui paret, que tu ja la notes quieta. El que passa que llavors se't queda una paret del costat del llit quieta i l'altra es va com deformant, no? Però sempre has d'anar una mica tantejant. Participa en les activitats de la teva comunitat. Primer has de tenir comunitat. És com un Nordic Walking, però en sleeping. Lo de dormir borratxos. Busca el palo i l'apoyo. A la teva comunitat de veïns fan activitats, a barallar-se, per la derrama... Participa. Cagar-se a l'ascensor. Home, cagar-se a l'ascensor és derrama, també. Sí, derrama. Posa en moviment el teu oci de cap de setmana. O sigui, que cada setmana res d'estar allà veient a les braves. No, vinga, a fer castells i palitos. I a l'últim, dedica una estona al dia a relaxar la ment. Fer mindfulness. Vinga, relaxa la ment. O sigui, tot el contrari de fer activitat. Correctament. Para. Aquí. I aleshores, ha arribat el moment de la confessió? Tenim música de confessió? Perquè jo he tornat, mentre la trobes, he tornat a sortir pels matins a caminar. He tornat a sortir a caminar perquè torno a creuar amb els meus avis de referència, que els mires i dius, hòstia, estan bastant fotuts, però a mi jo penso, hòstia, potser ells de mi pensen el mateix.
I tu no els comptes l'edat per arrugues, com els arbres? Com les anelles dels arbres? Hòstia, de l'any passat han salido más... Mai m'he parat a pensar això, però bueno... No truco. Però... Va, tot pel cul. Sí, aquí està. Però no penseu que he sortit a caminar per millorar la meva salut? No. O per fer que salut humana? No. O per veure créixer el meu fill? No. O per anar a algun lloc? No, res d'això. He tornat a fer activitat física gràcies al pare d'un company del col·le del meu fill, que vaig coincidir amb ell traient la plaça al casal del Canal Olímpic de Castelldefels. Estàvem prenent allà unes Coca-Coles i vam parlar de fer esport. Ah, has dit esport? Esport. Esport! Això, estàvem fent... Ei, tu fas esport? Em va preguntar, tu fas esport? I jo vaig dir, feia abans més, ara no em faig tant. I ell em va dir, jo em faig esport. Però saps per què faig esport? Esport! Per què? Diu, textualment, vaig a llegir perquè aquesta frase no, o sigui, me l'hauria de tatuar. Diu, em va dir, jo he tornat a fer esport perquè quan tingui 90 anys vull poder obrir jo sol i sense ajuda les ampolles d'aigua. Hòstia. Compte. Esport! Compte, perquè des d'aleshores jo no sé vosaltres ara què fareu. Home... Però jo m'he estat veient a mi mateix amb 90 anys, amb les mans totalment artrítiques, intentant obrir una puta ampolla d'aigua, no podent, i cagant-me a mi mateix perquè si jo a 50 anys jo li hagués fotut cas a aquest tio, jo ara, en aquell moment, podria obrir una ampolla d'aigua, tio. No vull que em passi això. Hòstia, doncs jo tinc No vull que em passi això. Doncs això m'ha arribat a la patata i m'ha fet veure que jo també he de fer alguna cosa per no arribar així als 90 anys. És que... Sí. I ho tinc clar. Què faràs? Intentar, per tots els mitjans possibles, no passar dels 80. Bueno, esport! Esport, no? Ja per què? O sigui, tampoc és que digui, hòstia, als 90 anys, a vivir la vida. Vaig veure l'altre dia per la tele, no sé quan és, un senyor gran, jo deu tenir 80 i alguna cosa, que és el campionat de Catalunya de ping-pong, de la seva edat, De les per edat, no? Home, clar, no, està molt fresc, Home, però també s'ha de pensar que el Parkinson ajuda, No, o sigui, potser per jugar als escacs no, perquè li has pardat, però per fer un ping-pong... Aparca al carrer, no. O sigui que, molt bé. Heu provat, hi ha molts vídeos a TikTok on es comparen diferents pales de ping-pong, de més cara a més barata, i la més barata, quan bota la pilota, fot un bot i cau. Però encara més cara, de seguida que bota, fa un efecte. Com fa? Hòstia. Hi havia una llegenda, jo de petit jugava amb els amics de ping-pong i hi havia la llegenda de que si una pala era bona, tu te la passaves pel cabell, perquè jo... Clar, i se t'enganxava. I com més se t'enganxés, més bona era. No m'estranya, clar. Jo tenia una pala molt bona, com pots comprovar. Molt bé. Doncs ara, mireu, ja per arribar al final d'aquest capítol... Clar, perdona un moment, Rabantos. No, doncs no arribem al final. Però si parlem de tenis, si aprovem el ping-pong, que és tenis de taula, com un esport, no hauríem de provar també com un esport el minigolf? Esport! Però és un esport, no? No serà olímpic, però és un esport. Doncs anem a proposar que sigui olímpic. Sí. Minigolf in the Olympian Games. Olympian? Olympian. Sí, perquè els de veritat no crec que ens deixin. Esport. Però quins jocs són? Olympian Games? Olympian Games pues, han de ser com els Olympic Games, però de l'Hacendado, la versió soviètica o alguna cosa així, perquè els de veritat no crec que ens deixin fotre el minigolf. Però tu estaràs amb mi, que és un esport, jo ho valoro, un esport que tu... Estàs amb ell? Esport. Un esport que tu puguis practicar borratxo i és esport. Mireu una cosa, el dia de l'activitat física té un problema, o sigui, té un problema de base. Perquè, diu, el dia de l'activitat física, em podeu dir si hi ha alguna activitat que no sigui física? Clar, ja us he trencat el cap una mica. Home, ho estem pensant el que seria una activitat intel·lectual, però... És física? És física, òbviament, perquè si tu no fos... O sigui, tu hi ha coses que... Saps? I... Què és el contrari d'activitat física? T'ha quedat clar, no? Jo intento mantenir un debat coherent. Clar. Què és el contrari d'activitat física?
inactivitat física. No? I activitat física de què? Ah, inactivitat mental. Mental, per què? Perquè física és el contrari Què és del, el- per del què- mental. Per què mental és el contrari de físic? Què és el contrari de físic? Ja? Clar. Mental. No, no. Sí, clar. No. Físic, No. psíquic, No. no. Sí. El mental és físic. No. Un forat negre. Tu ara mateix estem parlant, les neurones es mouen, és físic. Clar. No. Pues Clar. no és Sí, físic. sí, però... Bueno, o químic. Espiritual potser seria el És que és contrari de No, físic. però podria ser químic És més perquè és químic. física o química. Podem No. tenir un debat de gent madura, sisplau? Vale. Debat. Tenías que haber cogido el día del pene. Vale. Debat madur. Ja ho sabia, sí, per això. Però bueno, el dia del penis. No, no, El penis és o sigui- físic? El penis és físic o és espiritual? És físic. Però... Ja, què fas amb un penis? clar, tu Què vols fas amb un dir penis espiritual? Inactivitat espiritual Bueno, seria te fue el de la mente. contrari. No, però aquí està el tema. O sigui, Clar. és que tota activitat és física. Fins i tot si no fas res, És físic. és física. Perquè és... Què està passant aquí? No m'entens? No, és... Clar. Uala, és com... Debat. Sí, és com... Exercici físic. Clar, és com la infinitat de l'univers que et peta el cap quan Exercici tu físic. arribes a... Doncs està clar que exercici és físic. Clar, Un no és una... exercici clar. espiritual seria, per exemple, anar-te a una sèrie d'aquestes de Montserrat a fer Bueno. exercicis espirituals, però igualment, encara que estiguis resant, Clar, Està- estàs és fent físic. alguna cosa. No, però clar, És físic. també podria ser exercici fiscal, que és el de la renta. O és sigui, físic també, perquè has de signar. Ah, clar. Has de parlar amb el gestor. Clar. Has d'enviar control, enviar enter, enviar la declaració. És Clar, físic. home, si has de fer control enter... Contrari de físic és... és No, clar, què hi ha? No hi ha? encara que sigui per bytes, internet Clar. i gigabytes i ARPANET, Clar. és físic en tant que tu has de fer un clic I has de... Sergio Picón, no canvis mai. físicament. O diplomàticament. Pau Corbalan, què... Saps la sèrie Física o Química? Això mateix. Somiar amb... Inactivitat amb espiritual. los Javis, que es van conèixer allà. Ah! Es veia química. A Javis, a cor de la ciutat, la Margarida de Montbui. I això que rebentós, i això ha sigut un episodi del dia D. Un podcast de la República Samboiana. Per Ràdio Sant Boi. Sé que me